no sé si qualcú li podria sortir un... Ui, aquest. També la Corinne és un animal. Mira a través de... Aquest ja l'he llegit. O sigui que... És de Nina Simone, que du per una cita a Nina Simone. Ah, vale, veus? Doncs mira, tenim visos. Però l'has de llegir en anglès, de la Nina Simone. I cantant-ho, no? No, això ja m'he tirat massa la piscina. Jo faig la cita i tu fas el poema. Vale. Tu fas de Nina Simone? Jo faig la cita, jo faig de Nina Simone ara. I got no mother, I got no culture, I got no friends, I got no schooling, I got no love, I got no name, I got no ticket, I got no token, I got no vote. Got my hair, got my head, got my brains, got my ears, got my eyes, got my nose, got my mouth, I got my smile. Aquí te'l podria... Mira, bé. Això era la cita. Sí, és per aquella cançó que fa Got my head, got my head, got my brains, més o menys, no el voldria cantar. Gràcies. Pues vinga, farem aquí. El temps no ens ha de fer seus. Tenim la nostra vida, tenim el somriure, com deia Nina Simone. Tenim un instant atensat a les parpelles, el qual no posant nom, perquè no és fill, no és pare de res. És preciosa, jo diria indescriptible, la improvisació. Pues bueno.